De Valencia, chavales. Se piensa que se van a ir, ¿sabes? Carretera de Valencia. Aquí hem trobat una celebració que és edició 2012, review del passat, el 6, 57, 58, 59, 60, ja quasi estem a punt d'arribar al 70. I nosaltres que anem a donar la volta amb el reggae i sortim una estoneta.